dia, diumenge 7 de novembre del 2021. Nosaltres, ja ho sabeu, sempre oberts en festiu. Són les 11:05 d'aquest diumenge, de sol, un sol mig tapat, hem de dir, i de temperatures lleugerament a la baixa. Toca abrigar-se, arriba l'època del cafetet calent o la xocolata desfeta o del te. Això ja va a gusts. Nosaltres ja hem fet el nostre cafè i ara ens disposam a compartir amb tots vosaltres aquest matí. Intentarem fer una mica de tot, informar-vos, entretenir-vos, acompanyar-vos durant les següents 2 hores amb informació, cinema, música, opinió i moltes sorpreses que vendran. Començarem el programa repassant els titulars més destacats de la jornada perquè, ja ho sabeu, és diumenge, però igualment passen coses. També debatrem i analitzarem amb els nostres tertulians les notícies més destacades d'aquest diumenge. Ja ho sabeu, si vos hi voleu afegir i donar-nos la vostra opinió, obrim telèfons. Podeu cridar al 971 50 50 50 i en directe completareu aquesta tertúlia que crearem avui. Seguirem amb les mirades particulars dels nostres tertulians i els seus articles d'opinió i les seccions també, ja ho sabeu, de Sixto Ruiz, d'Anna Rosa Calafell i de Armando Lobo. I per tancar, recomanacions musicals. Toca repassar titulars, per tant, però anem a saludar els nostres tertulians habituals. Saludam en Sixto Ruiz. Sixto, molt bon dia. Bon dia, com anem? Armando Lobo també, molt bon dia, benvingut. Bon dia, com anem? I saludant també a Rosa Calafell, com estàs? Molt bé, bon dia a tothom. Ho dèiem al principi, hem de repassar titulars perquè efectivament és diumenge, però passen moltes coses. D'entrada explicarem que Balears lidera l'arribada de turistes internacionals al setembre amb 1,1 milions. Sisto, què més podem destacar? Efectivament, Balears lidera l'arribada de turistes. Això vol dir que les coses van bé, no? Que ha passat la pandèmia i que estem una mica més... Les coses van bé. A veure si és vera aquests brots verds que deia el president fa uns anys. Sembla que ara venen. A veure si ara és vera. Rosa, com valores aquest primer titular d'avui del dia per començar aquesta tertúlia? Bé, estic d'acord amb en Sisto, almenys si les coses milloren. I pel que es veu en les darreres fires turístiques la cosa té molt bona pinta, sobretot en el mercat anglès, que sabeu que el pròxim estiu serà una gran pujada i algo bastant positiu pel turisme de Mallorca. I ja com sou irreverent i trobo ja molt mereixent molt anar i convé fer ja un canvi de model turístic per començar a fer per començar a que poden descansar els habitants d'aquesta illa. Queden, per tant, apuntades aquestes primeres reflexions, realment notícies, entre d'altres un titular també que el deixa aquesta setmana. Salvar el Teatre Sants és el que costa el principal una setmana. Aquesta és la valoració que feia el director del Teatre Sants, ja ho sabeu. No els hi arriben enguany les ajudes del Consell de Mallorca. Tenim, però, encara altres titulars. Han sabut també que s'ha detingut el nou depredador sexual d'Inca, si se'l coneix, per diversos delictes d'assetjament a Sineu. També hem d'afegir que la Conselleria de Salut trasllada a l'Hotel Bellver, l'Hotel Covid, a uns 30 contagiats en un taller de ioga a l'aire lliure i també hem de parlar del humiliant, així ho titula Diari Mallorca, hijab unisex que ha posat a la venda Benetton, la famosa tenda de roba Benetton. Dits aquests titulars, valoracions, que vos crida més l'atenció d'aquestes notícies? Sixto, tornem amb tu, en què te quedes del que m'estàs comentant? Pues, jo m'agrada molt del teatre i la veritat és que me fa molta pena que el Teatre Sants arribi a no salvar-se, perquè m'agrada. Jo he anat a molt de teatres, he anat molt al Principal, i el Principal és la nostra bandera i tot el que vulguis, però bueno, també és més car, també hi ha gent que és aficionada a sales més petites, en fi, aquest m'ha cridat molt l'atenció. Bé, jo de les notícies que s'has comentat, m'apareix que me queda la notícia de Benetton. La veritat que sempre ha estat una marca que totes les imatges i tota la publicitat sempre l'ha conegut de tots, interracial, colors, gent de diferents bandes del món, però en aquest cas trobo que tal vegada hem traspassat un límit.
I jo voldria destacar també la notícia del Teatre Sants, perquè és una llàstima que un teatre com el Teatre Sants, insisto, diu que apareix la bandera principal per aparellar justament a l'enrevés. I trobo que amb aquesta despesa que feim en el principal està ben merescut ajudar un teatre petit i tan entranyable com el Teatre Sants. Gràcies per aquestes aportacions. Ja ho sabeu, tenim l'actualitat tractada aquí a la taula avui, però també tenim l'actualitat que el vulgueu explicar, perquè ja heu de saber que si vos hi voleu afegir i donar-nos la vostra opinió, obrim telèfon, recordeu, podeu cridar al 971 50 50 50 i en directe, ja ho sabeu, completareu la nostra tertúlia. Anem, però, a tractar altres temes, anem tirant endavant, per tant, aquesta secció d'avui. Seguim oberts en festiu a la zona mediterrània, són les 11 i 20 minuts. Ara vos hem donat un petit tast dels nostres tertulians habituals, unes primeres valoracions de les notícies del dia, però els tertulians que tenim aquí, si els tenim, és perquè volen saber més a més. Volem que ens expliquin les seves valoracions, volem, en definitiva, els seus monòlegs habituals, que ens donin les reflexions que han anat preparant aquesta setmana, l'oient cada vegada ho demana. I anem a començar amb en Sixto. Sixto, sé que tu també t'hi has dedicat prou amb aquests monòlegs, i anem a presentar-los, anem a donar-li una mica d'ambient. Dóna'm un titular primer, Sixto, de què anirà aquest monòleg per situar l'oient? Pues és una notícia propera. Hem tingut moltes notícies internacionals interessants durant aquest cap de setmana, però hem tingut una notícia propera que jo crec que és bona i que és un tema que jo me té molt sensibilitzat i crec que m'ha fet ganes de xerrar d'això. Estan preparats, per tant, els oients per escoltar aquest monòleg d'en Sixto, amb la música també adient preparada i endavant. Bon dia, són les 10 del matí i estem escoltant Obert en Festiu, el programa líder a la nostra illa. Som en Sixto Ruiz Olivares, ja m'hem presentat, i així veig el nostre despertar avui. Vam conèixer 3 dones altes i elegants i amb una em vaig posar d'acord. Vam conversar, vam riure i hem fet l'amor i m'ha parlat del seu país. Avui és dimecres 3 de novembre i anem intentant viure surfejant entre onada i onada d'aquesta pandèmia que ara sembla que aquí a Balears ens ha donat una mica de tregua i, com deia en Julio Iglesias, la vida sigue, encara que no segueix igual. I ho fa bastant pitjor del que un voldria, però segueix. Avui berenem amb coses amb les que fa uns dies que ja convivim. La Palma segueix banyada en la lava del volcà Cumbre Vieja, el G20, que va començar les seves reunions pel clima a Glasgow, diu que intentaran que no s'encalenteixi massa el planeta, però no diu com. A l'Ardero, aquell poble de La Rioja, encara no s'expliquen com poden passar coses així, i a Madrid els polítics sembla que no estan, i per descomptat, no se'ls espera, però nosaltres avui ens volem aturar una notícia nostra, propera i bona, encara que segur serà insuficient, però és bona. El desmantellament de la xarxa de prostitució del clan de la Chamorra. Record quan estudiava assignatures que tenien examen tipus tests. El professor sempre mos explicava que per saber premisses trampa entre les 5 possibles respostes a una pregunta, aquelles que tinguessin les paraules mai o sempre eren falses segur. I és que no només en aquell examen, sinó en aquesta vida sabem que hi ha molt poques afirmacions absolutes, però si de cas hi ha qualcuna, crec firmement que la següent és una d'elles. Mai ha existit una prostituta que no sigui una víctima. I si qualcú dels nostres oients li molesta escoltar la següent, que també crec firmement que és certa del tot, estaré encantat si vol deixar d'escoltar aquest programa. Mai ha existit un usuari de prostitució que no sigui culpable. De vegades he escoltat l'expressió amor de billetera i em repugna. Si hi ha una cosa que precisament no té res a veure amb l'amor és la prostitució. No digueu amor de billetera, per favor, digueu mercantilització de persones, atentat contra la dignitat, aprofitament de la vulnerabilitat en propi benefici. I diria paraules més gruixades, però amb l'intent de moderació bandera d'aquest programa i d'aquesta cadena,
m'estim més no fer servir aquestes paraules. Si hi hagués entre la nostra audiència qui encara no sabés què és l'amor i tingués que anar a classe, supos que no estaria malament que també aprengués el que per definició no ho és, i no, per descomptat, no existeix l'amor de billetera o l'amor pagat. Pagar per sexes són dobbers tacats de doblegar voluntats, aprofitant la mala situació d'un altre, és obligar qualcú a donar una cosa que no donaria mai si tingués altra opció i és tan íntim que passa factura física i psíquica sempre. El clan de la Chamorra ja no prostituirà més dones víctimes d'una situació desesperada, però tant de bon dia verenem amb la notícia de que aquells polítics als que ja gairebé ningú espera han despert i han fet un pla real i possible per evitar les situacions que duen a unes a vendre el seu cos obligades i asqueades, a altres a aprofitar-se d'aquells que no tenen altra opció i a altres arribar a aquell punt de vilesa i inconsciència de manejar aquest sòrdid mercat. Els Manel edulcoren la situació en aquesta cançó que està sonant de fondo, en la que Bernat se't troba. Els escoltam uns segons i seguim amb el programa. Gràcies, Sixto Ruiz, obert en festiu. Bon dia. Moltes gràcies, Sixto. Són aquestes les reflexions que ens aporten els nostres tertulians, reflexions valentes, rompent mites, rompent aquesta en la que Bernat se'n troba dels catalans Manel, que tots coneixíem, i que hi ha molta a dir. Però tenim més monòlegs, tenim més reflexions, en Armando ja està preparat, una nova reflexió, un nou monòleg que també necessita la seva música adient, perquè la gent també et situï. Endavant, per tant, amb el que em proposa en Armando. Bon dia. I passa que entre estar passat de ròstia i estar empernat hi ha una gran diferència. Per estar empernat és quan un pern ha quedat aferrat i la femella no hi roda, ni per endavant ni per enrere. I estar passat de ròstia és que el pern ja no s'impús. Però vet aquí que hi ha una gran similitud entre les dues coses. I així és com està el meu cap en la qüestió energètica. Un ja no sap si el cap ha quedat aferrat i si no en té pus. Però és que veure com quan estem xerrant de preus desorbitats i sobre els ecos que hi ha sobre una pallada general a l'estat espanyol i veient el de barat hi ha de desperdici de llum, sobretot els vespres, un ja no sap què ha de pensar. Perquè veure que Si nos equivocamos esta vez, estamos listos. veure que malbaraten els nostres impostos amb una quantitat de despesa i després que xerrin d'ecos d'una pallada general Soportar esta violencia, matan la vida y por demás la inteligencia, tranquilos, sumisos, en pleno genocidio. Si nos equivocamos. I fins aquí el monòleg d'en Armando Lobo. Armando, moltíssimes gràcies. Dèiem que hi ha un telèfon per cridar en directe, ja ho sabeu, el 971 50 50 50, i crec que ja tenim un primer oient que avui ha volgut entrar en directe. Hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia.
Hola, bon dia. En qui parlam? Soc en Miquel, Miquel, què tal? Des de on mos crides? Montuïri. Montuïri. Però jo tinc molta família a un altre lloc, el que passa que ara estic a Montuïri fent un cafetó amb uns amics i un berenar de diumenge, com toca. Ah, molt bé. I escoltant obert en festiu, com toca també. Molt bé, Sí, perquè Miquel. tenen posat aquí en bar, però bé, en fi, sí. Això volíem dir-te, digue'm-nos una mica el motiu de cridar, has vist que m'ha estat repassant actualitat, no sé si t'has fixat amb el Manol d'en Sisto, en Armando, conta-mos una mica com Sí, està no, veient el aquest programa matí. tot està molt bé. Jo és que ara aniré a comprar amb la família i clar, ara m'avorria perquè els meus amics han marxat i la veritat no sé de què havia de xerrar i mira, trucaré a aquesta gent que segur que no els escolta ningú i mira, no sé què he de fer amb Bé, aquesta sí, gent. no, agraïm-se cridar, passa que... Sí, jo sempre dono la meva opinió allà on ens toca. agradaria que mos proposassis, no sé si hi ha hagut algun tema d'actualitat que voldries comentar, recordem que és un espai de Doncs mira, ara que ho d'actualitat, dius, sí? els ciclistes. Els Sí? ciclistes. Vinc aquí amb el meu cotxe, ja una mica antic, que ha de passar a l'ITV la setmana vinent, i amb uns ciclistes aquí per Montuïri. Jo no sé per on s'han de passar els ciclistes aquests. Està molt bé que vinguin, però que no molestin tant. Proposes un tema prou interessant d'aquesta convivència o intent de convivència entre ciclistes, entre vianants, entre Clar, i si vas per cotxes. l'autopista has de córrer, i si vas per l'interior has d'anar avançant gent i és impossible. Això no pot ser. Companys tertulians, Sisto, no sé, ha proposat un tema ciclistes com a titular, com ho valores també? Miquel, jo el primer de tot que vull fer és agrair-te perquè efectivament no mos escolta ningú, però ara mos escoltes tu, o sigui que moltíssimes Perquè gràcies. el bar ho tenen posat, no sé per què, s'han equivocat. Jo crec que Pues, volien posar la un copa detall. o una cosa així i ens han posat aquí. I una pregunta, Miquel, quanta de gent hi ha en el bar? Jo i el cambrer. Pues mos escolten dues persones, Doncs no està mal, Joan. El doble d'aquesta gent Bé, inicial que està bé. teníem. Ja Hem tenim. doblegat audiència, està molt bé. Bueno, jo som ciclista, Miquel. Sí, i Tenim una Tu perspectiva és de d'aquells l'altre que costat, van m'interessa, ocupant el Sisto. carril Exacte, i tenim- has de passar Tenim i en un perill, Miquel això. com a conductor, entenc, Que es Sisto, pensen que la carretera és seva, no pot ser això. Quina és l'altra versió, Sisto? De la versió del ciclista, en aquest sentit. No té versió, no pot... No, Moment, però- Miquel, deixa'm escoltar un moment en Sisto. Miquel, els ciclistes fem la carretera nostra, dius. És aquesta titular, Miquel, que molt No? deixes, i és la teva reflexió, que entens que la carretera se la fan els ciclistes, d'alguna manera? Home, ocupen tot l'espai, sí, i és molt perillós, perquè clar, vas allà amb por, que si els toca, és multa segur. D'acord, Clar. Miquel, escolta'm, insisto, Jo he medit la meva bici. Jo tenc cotxe també. I he medit el meu cotxe. Veus, si és que al final I el cotxe sempre. ocupa més Jo el que ciclista per quedar bé. Clar, però ocupa més el cotxe, que dius, ocupa tot l'espai. Sí, Ocupa sí, més un això- cotxe que una bici. això- Mos confirmes, Sisto, que és més ample un cotxe Sí, que una no, bicicleta. a més amb centímetres, vull dir, me vaig Exacte, empenyar exacte. en medir Ja, bé. però i aneu tal. en files de 4 i ocupeu tota la... No deixeu passar, si és que aquest és el problema, que no us organitzeu. Una falta d'organització, Sisto, com ho veus? Sí, bueno, és que fem el que diuen les regles. Abans, és vera que abans havíem d'anar un darrere l'altre, no? Però ara és que les regles diuen que hem d'anar així, no és, tampoc és culpa nostra dels ciclistes, Ho diu el tràfic, les regles de tràfic. sí. Miquel, disculpa, tenim l'opinió en Sisto com a ciclista, Miquel com a conductor, en Armando també vol dir alguna cosa. Armando, com estàs valorant també això? Sí, un altre cafè. Sí, jo Sisto només veig aquí un poll de coses, perquè ara, per exemple, tu que t'estimes més, ensumar un tubo d'escape o ensumar aire pur? Armando, m'estic preocupant perquè jo m'estic preocupant perquè Jo només sembla vull que... anar tranquil per la carretera. Moment, si és Miquel, que no Espera, demano res Miquel. més. Insisto, No, i tornarem a tu, m'estic Miquel. preocupant perquè m'estava semblant que en Armando estava donant un punt de vista que és com proper al meu i normalment és tradicional que Armando i jo sempre mos duim la contrària. O sigui, jo m'estim més ensumar en altres ciclistes. Detectat Però dins un del cotxe no apropament, s'ensuma ara mateix, res. entre en Armando, insisto, seria això. Sí, podria començar una bonita amistat aquí. Sí, Sisto, però hem de veure una cosa. Bé, el meu punt de vista és que jo, per exemple, m'estimaria més anar per camí de fora vila, el camí de grava, que per una carretera. I una altra cosa que veig és que les carreteres de Mallorca no hi són preparades per les bicicletes. Això. I crec que Miquelet... I vinga, ciclista, vinga a tallar carreteres per Moment, fer Miquel, deixa'm competicions. acabar... Disculpa, Miquel, deixa'm acabar... per favor, és Armando. Una altra cosa és que el món estigui supeditant els cotxes, que és ben vera, però entre jo com a usuari de la bicicleta també, de vegades,
No, procuro tocar la carretera lo mínim. No, jo també. Escoltàvem, insisto, escoltàvem Armando, m'agradaria escoltar també a na Rosa, a veure, trobam aquí ciclistes. Rosa, tu dins quin perfil entres, Rosa, com te situes? Jo més dins el perfil automobilístic. Molt bé, una de les meves. Sí. Espera't, Miquel, que diguis l'opinió, no vol dir que... Entenc la postura dels companys meus, però he de dir que realment a vegades per jo són una molèstia, els ciclistes. Veus? És que al final tens raó. Perquè realment ocupen bastant d'espai. És cert que hi ha una normativa, poden anar de dos en dos i tal, però és cert que a vegades, sobretot per la Serra de Tramuntana, que hi ha una època que no hi pot transitar en cotxe, que per arribar a llocs estàs 4 o 5 hores, ara estic exagerant, però a vegades realment la meva postura és més cap a Miquel, per dir-ho d'una manera. I no parlem de patinetes. Els patinetes. Mira, el penjo que ja em porten al variat. Gràcies, Miquel, hem de tallar perquè ja no tenim més temps. Miquel, moltíssimes gràcies per la teva opinió. Fins la propera. A vosaltres, bona sort amb el programa. Han tractat d'aquesta opinió en directe 971 50 50 50, un programa que es fa a moltes veus, no només d'aquí de l'estudi, sinó del carrer. Uns minuts de pausa publicitària i tornem amb les nostres seccions habituals. Escoltes Ona Mediterrani, des de la 88.8 de la freqüència modulada. Fins al dimecres 3 de novembre, a Eroski, plàtan de Canàries estalvi a 1,89 euros al quilo. Estofat de vedella balear al tall a 199 euros al quilo. Pernil cuit extra en el seu suc El Pozo al tall a 6,95 euros al quilo. Lloms de tonyina al tall a 13,95 euros al quilo. Supermercats Eroski, amb tu. Torna la Setmana del Llibre en català al Pati de la Misericòrdia de Palma, del 28 d'octubre a l'1 de novembre, amb 11 llibreries, activitats musicals, infantils i presentacions de llibres. Consulta el programa a llibretersmallorca.cat. Organitza Gremi de Llibreters de Mallorca amb el patrocini del Departament de Cultura, Patrimoni i Política Lingüística del Consell de Mallorca. Vermut Muntaner, el nou vermut de Mallorca, un vermut autèntic i elegant, elaborat amb prensat blanc i una maceració de 12 herbes aromàtiques mediterrànies. Vermut Muntaner blanc i negre, indistintament per a cada moment i lloc. El vermut Muntaner blanc combina la perfecció amb tònica. Vermut Muntaner, el vermut elegant de Mallorca. Si t'agrada escriure i ets estudiant de tercer, quart d'ESO o batxillerat, el concurs literari Amic Ficcions és per tu. Crea, individualment o en grup, una història de 3 capítols i guanya PlayStations, iPhones, iPads i auriculars sense fils. Informa't en el web ficcions.cat. L'organitza l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. T'agrada aquesta ràdio? Ens ajudes a mantenir-la? Fes-te soci i descobreix tots els avantatges. Visita la pàgina web onamediterrània.cat i suma't al projecte. Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània. Quan són les 11:35 tornem aquí a Obert en Festiu i ha arribat el moment del nostre col·laborador Sixto Ruiz i la seva secció Habla Pueblo, Habla. Habla Pueblo, habla, tuyo es el mañana. Habla y no permitas que roben tu palabra. Habla Pueblo, habla,
Sisto, molt bon dia. Bon dia. Ja aquest inici de secció, aquesta cançó ja ens diu moltes coses, però avui, de què xerrarem? De què xerrarà el poble que tant xerra aquesta setmana? I doncs, Joan, et diré que aquesta setmana, aquesta vegada, no vos duc una cosa de la que hagi xerrat el poble aquests dies. Però, per tant, és a dir, com mos en vull, avui, Sisto, explica-mos, no seràs fidel en el títol de la secció? Te declares en rebeldia de qualque manera? No, perquè és que era una frase un poc trampa, perquè no havia acabat. Anem a saber. No és que el poble no hagi xerrat d'aquestes coses que xerrarem avui aquesta setmana. Sí s'ha fet. La qüestió és que no només s'ha xerrat aquesta setmana. Avui la secció és més completa, és més integral, holística, no? És una d'aquestes paraules que estan de moda ara, holística. I per què dic això? Bé, vosaltres ja sabeu que cada dia venc aquí amb temes que han estat d'actualitat, però no internacional, ni nacional, ni tan sols local, no. Temes que de veritat afecten el ciutadà, no? Temes que de veritat mos toquen a nosaltres, no? Al poble llano, a tots. En resum, les novetats que han passat durant la setmana i que de veritat mos importen, el pa, la llum, el temps veïdor. Avui, com deia, és més perfecte que mai, perquè aquesta setmana vos duc una cosa de la que el poble ha xerrat aquesta setmana, però que xerra cada dia i xerra fa segles, no? És la sabidoria per l'experiència acumulada que ens guia pel que hem de fer i pensar i damunt tot preparar i prevenir pràcticament en cada moment. Sixto, has generat molta intriga, mos tens ben intrigats i també encara despistats. Ho he de confessar, què és això de que el poble és actualitat des de fa segles? Com és això? El refrán, Joan, no n'hi ha res més del poble, més de sempre i a la vegada més actual que això. El pobre sempre ha dit, diu i dirà refrans. Marinero que tiene boca se equivoca. Que tiene boca se equivoca, en boca cerrada no entran moscas. Y mucho habla, mucho hierra, al que hierra perdonan una vez, pero no después. Haz bien y no mires a quién, haz bien y no mires a quién. Pues ahí teníem les Vainica Doble amb la cançó Refranes, que ens amollaven uns quants. Que guapo aquest darrer, no? Haz el bien y no mires a quién. Haz bien y no mires a quién. He de dir que feia temps que no l'escoltava aquest. Sí, la veritat és que mos aniria millor si féssim més cas, no?, d'aquests refranys. Pues no ho sé, Joan, i aquesta és la qüestió que vos duc avui, no? Aquesta sabidoria popular, fruit dels anys d'observació, no? Els refrans, que pareix que són intocables, no?, que sempre tenen raó sempre o s'equivoquen moltes vegades. Jo avui vos propos a tots que féssim una petita discussió, no?, al voltant de si el poble quan xarra, quan diu aquests refrans, encerta o no, o s'equivoca. Més que discussió, perquè sigui més dinàmic, farem una espècie de votació. Vos sembla bé, Armando, Rosa? Molt bé, perfecte. Això que vos propos. Jo tenc aquí uns quants de refrans, uns quants preparats. Els vos cont i em deis si penseu que tenen raó o que no tenen raó, no? Què penseu, vale? Estan d'acord? Sí? Estem d'acord? D'acord. Vinga, endavant. Vale, tenc uns quants. Deixa'm triar el tema, el manco, vale. Ja que posats que tu a partir del que mos proposes. Si tens d'aquests refranys que jo crec que el poble interessa, però de veres, o sigui, és que interessa de veritat. Sí, tenc els refrans típics i el que comentava abans. Jo estic preparat perquè me demanis els temes que tu penses que interessen al poble, que jo els tenc aquí tots preparats. Vinga, jo crec que els refrans típicament ens avisen del temps, no?, de la meteorologia. En tens qualcun que xerri d'això? Claro, algo tenim per allà. Así se siente abril, así se siente abril. Deja que suene el alma, que cante el corazón, sueños de hadas, promesas. Bueno, pues vos he posat a l'Antonio Flores, ja ho he escoltat, no?, xerrant d'abril per il·lustrar el que jo crec que és el refran de meteorologia per excel·lència, no? Col·laboradors, què penseu? Fa falta que digui el refran o penseu... Home, serà abril a Guarmil, no? Quins col·laboradors, Joan? Quin gust. A part de mi, els altres que has triat també. La veritat és que estan d'enhorabona, sí. Són llests. Bueno, vinga, què opinau d'aquest refran? Pensau que és cert o no? En abril a Guasmil? Rosa, primera votació, com ho veus? Jo crec que és cert, com la majoria de refranys. Armando, tu què?
Ja això ho barataria. Per abril, cada gota val per 1.000. M'agrada més el d'anar Armando, he de dir, sí, però bé, jo diria que pensava que se sol complir, jo crec que se sol complir. Sixto, digue-mos tu. Pues hem fet una feina de campo, com és normal. Hem xerrat amb na Maria Niebla Densa, tenia un nom predestinat per ser precisament el que és directora de l'Institut per a Estudis Avançats de Meteorologia i Climatologia, i s'ha explicat el següent. Revisando los datos de la pluviometría, es decir, la cantidad de lluvia caída en España en los últimos 20 años, podemos observar como abril es cada año el mes en el que menos llueve con bastante diferencia. ¿Podríamos afirmar entonces, doña María, que el refrán en abril aguas mil es erróneo? En realidad, no. Pero entonces, ¿cómo casan los datos? Yo no niego que en abril pueda haber aguas mil, solo afirmo que en el resto de meses son más, 1100, 1300, 3000. Oh, de acuerdo, muchas gracias, doña María. A vosotros. I ja veieu, en abril aguas mil, però resulta que és que en els altres mesos hi ha més aigua que en abril, o sigui que hi ha refrans que no estan actualitzats, sembla que aquell mes. Voleu més? Vos ha agradat el joc? Sí, mos ha deixat desmuntats d'entrada, ho hem de dir, però la lògica és aplastant, com se diu. Vos he deixat tocats, Què més temes voleu que toquem avui? Jo vull, amb aquest tema que m'has desmuntat del temps, d'aquest tema d'actualitat, ja me deixo dur, ja tot teu, Sistos, i què més mos proposes? Home, doncs mira, una cosa que jo sol tenir desmuntada molt, freqüentment, quasi sempre, és el co. Voleu que xerrem de mal d'amors? És un tema molt típic també dels refrans. Sí, per supost. Xerrarem de mals d'amors, a veure què diuen els refrans del mal d'amors. Ves que no hay dos sin tres, que la vida va y viene y que no se detiene, y qué sé yo. Pero miénteme aunque sea, dime que algo queda entre nosotros dos, que en tu habitación nunca sale el sol, ni existe el tiempo ni el dolor. Ja ho dèiem, no? El corazón partió, no? Bueno, m'encanta Alejandro Sanz, és un cantant que fica molt de refrans en les seves cançons, i en aquesta cançó tenim uns quants, No hay dos sin tres, corazón que no ves, corazón que no siente, dar solamente aquello que sobra no es compartir, sinó dar limosna, después de la tormenta sempre viene la calma, i de veritat no em puc resistir a posar-vos una altra. Escoltau. Te puedo pedir que el invierno perdone un rosal, te puedo pedir a los olmos que entreguen peras. Lo eterno a un simple mortal y andar arrojando a los cerdos miles de perlas. Pues he dit que era Alejandro Sanz, que ara entrava, que era Alejandro Sanz amb na Shakira. I diuen coses tan guapes com no li pots demanar per a Salom, o només de pa viu l'home, o un altre que amb aquest to. Són tots aquests refrans que estan en aquesta cançó. Clar, però Sistos, si ja te'n vas una mica, o sigui, no havíem de discutir un refrany, torna'm en el punt. Tens raó. Jo se m'ha anat un poc la olla, però és que amb Alejandro Sanz i la Shakira i tots aquests refrans m'havia anat un poquet l'emoció. Vinga, vos ho plantejo. Una dita popular molt clàssica també dins el món de l'amor, no? Un clau treu altre clau. Què opineu? A favor o en contra? Col·laboradors, Rosa. A favor. En contra. En contra? Així m'agrada. Jo m'oposiciono en contra, vinga, també, ja posats, va. Vale, i doncs tenim, com diuen en els toros, no? Pitos i palmes. Bé, i doncs que en aquest cas no podem tenir severitat absoluta i pot ser de vegades val i de vegades no. De fet, escoltarem ara en Tomeu Estret, cap de Departament de Psicologia de Parella de la Universitat de les Illes Balears. Intentar substituir un desamor recent per un amor naixent és un impossible. Els sistemes defensius humans estan antropològicament programats per estar acompanyats. Tenim tendència a intentar cobrir el més ràpidament possible el buit que deixa la manca de companyia acostumada. No hem d'oblidar que som una espècie gregària. Però la nostra sí que necessita un temps de dol i, una travessia al desert de la solitud per preparar-se per estar novament disponibles per un nou company o companya. Sense aquest temps, la nova parella neix viciada d'origen i necessàriament corrompuda pel record de l'anterior. Tot això pronostica un mal futur i moltes dificultats, quan no l'impossibilitat de dur a terme un nou projecte vital.
no sé si ningú ha entès res de lo que ha dit l'especialista, perquè xerrava una mica complicat, però bueno, vos tradueix el que ha dit. Deia el nostre expert que no, que lo del clau treu altre clau no, que és normal intentar-ho, que els humans ens agrada estar acompanyat i que tot d'una que ens quedem tots sols tenim molta por a la solitud, però que el més normal és que si ho intentem massa ràpid no surti bé. Així que en principi el nostre especialista està en contra d'això. Però... Clar, aquí volia anar. Veig que mos planteges un però, no? O sigui, que mos dus també? Hi ha més experts que ho contradiuen? Pues sí. Vos duc un altre expert que jo crec que aquest expert és un expert realment bo en qüestió d'amors. No sé si hi ha un millor que en Antonio Machín. Què em deis? Insuperable. Antonio Machín mos va xerrar d'amor des de molt d'angles, no? Ell mos va cantar Dos gardenias para ti, mos va cantar Bésame mucho, Toda una vida, el quizás, el No me vayas a engañar, no? Jo crec que aquest home alguna cosa sabia d'amors, no? Bé, idò, també ens va xerrar d'això, de si un clau treia altre clau. I què penseu? Què penseu que deia en Antonio Machín d'això? D'entrada, jo ara m'has fet recordar, li volia demanar a Armando. Armando, tu si te faig triar entre una cançó d'Antonio Machín, que sé que t'agrada molt, qui triaries? Dos gardenias para ti, Bésame mucho, el quizás. Armando, jo te veig més de quizás. Erròneament, no. No? M'agrada Ángeles Negros. Ah, Ángeles Negros. I jo també. En Rosa, per quina cançó se mou més? I t'has equivocat, perquè jo sí que quizás. Quizás. Era en Rosa, veu? Sabia que algú d'aquesta taula era més de quizás. Bé, mira, en contraposició amb aquest altre expert, supos que diria que sí, no? Que és possible i que ho recomanaria. Estaria a favor d'aquest clau per treure un altre clau. Pues no. I sí. No, sisto. Com clar, és això? És que en Antonio deia que això de treure un clau amb altre clau, que no, que ell se quedava amb els dos claus. Sí, ell deia coses que ho tenia clar. Per què he de treure un clau per treure l'altre si me puc quedar amb els dos, no? El tío Jeta, me vais a perdonar, ¿no? El tío Jeta decía... Que se quedaban los dos. Una es el amor sagrado, compañera de mi vida, esposa y madre a la vez. La otra es el amor prohibido, complemento de mis ansias y a quien no renunciaré. Y ahora tú puedes saber cómo se pueden querer dos mujeres a la vez y no estar loco. Això deia. Què vos sembla? Mos despedim escoltant a Antonio? Estan d'acord tots, no? Sí, ja que mos ha aprovat Antonio. Sí, i tant, endavant. Moltíssimes gràcies. Mos ha agradat. Supos que t'hem preparat més refrany, no?, per les properes setmanes. Sí, la veritat és que m'ha agradat molt aquest descobriment que he fet i he pensat que omplirem unes quantes setmanes amb els refrans, que tenim uns quants i jo crec que és un bon tema de debat, no? I tant, i el públic mos en demanarà. I com que estic d'acord amb això que explicaves, en que els refranys quadren perfectament amb aquest títol de la secció Habla Pueblo Habla, una secció ja aclamada pel públic que sempre es demana. Recordeu que també podeu escoltar avui a les xarxes socials, a Twitter i Instagram, penjarem la secció habitual d'en Sixto. Poden seguir algunes setmanes més, si te pareix. Fenomenal. No te puedo comprender, corazón loco. No te puedo comprender y ellas tampoco. Són ja les 12 i 5 minuts, seguiu escoltant aquest obert en festiu aquí a Ona Mediterrània. Antonio Machín, no ens cansaríem d'escoltar Antonio Machín, però el que també tenim ganes de sumar més seccions. Com sempre ja ho sabeu, en aquesta hora començar amb la nostra secció cinematogràfica de l'Octau Art. Ja sabeu, aquesta secció amb Rosa Calafell, amb moltes músiques, mirant també sobretot el cinema, deixant moltes sensacions per l'oient i, per tant, el que anem a preparar, el que l'oient també et situï, és la música adient que toca, una música també, uns àudios que sonen així.
Está pasando algo. Algo está despertando en mi mente, no puedo controlarlo. ¿Qué has visto? Rosa Calafell, molt bon dia. Com sempre, ens deixes un trailer iniciant i ens has d'explicar per on va la cosa, cap on anam. Bon dia, bon dia. A veure, de quina pel·lícula creus que parlarem avui? Sixto, propostes? Si el tall de veu és una pista, jo m'he quedat absolutament fora de lloc. Armando? També, Rosa, també m'he quedat ben nu. I Joan? Sopes. Sopes. Sí. I de... una altra pista. No conoceréis el miedo. El miedo mata la mente. Mi señor duque. Allá donde haya pasado el miedo. Més pistes que mos ha donat a Rosa. Sixto, seguim amb les mateixes. T'apropes alguna possibilitat? Això del miedo i tal sona a lado oscuro. No sé si serà una pel·lícula de planetes, de ciencia ficción, de naves. Vas bé. Jo, Rosa, m'agafes ben nu. No? Una manera de llevar. Llevamos el miedo, Rosa. Llevamos aquesta por, mem. Aclareix-mos de què se tracta. Bé, mirau. Estem parlant de la pel·lícula Dune. La coneixeu? No l'he vista, sé que està en cartelera ara mateix. Sí, però sabem que hi ha dues versions. Hi ha una del 84, d'en David Lynch, ara han fet una versió moderna, i el llibre, l'heu llegit? N'Armando diu que no, tampoc. No sabia ni que havia un llibre. Jo vaig veure, quan era adolescent, fa 2 anys, vaig veure la pel·lícula original, que era el Kyle MacLachlan, si no record malament l'actor, potser? Exactament. Ara, en canvi, sabem que és un actor de moda actual, Timothée, no me'n recordo de llinatge, però sabem que un actor sí, que del moment, no? Per dir d'alguna manera, amb aquest remake. I algú ha vist la pel·lícula, la nova? No, i anava a dir que pese a que Joan i jo som més o manco de la mateixa generació i està més posat en temes nous i jo més antics, però tenim més o manco la mateixa edat, Sí, consti. Se nota, se nota, sobretot. N'Armando no xerro avui. N'Armando no segueix cap pista d'un, tampoc. És que, Rosa, jo que amo de fora vila, segons quin tipus de cine, ja no m'entén. Bé, i segur que no parlarem de Dune, sinó parlarem d'un film, un documental, dirigit per en Frank Pavich, això és algo més tècnic, quan sou la secció de cinema, i que es va presentar a Sitges en el 2013 i en el que li varen donar el Premi del Públic. Estic parlant d'en Jodorowsky. El documental se diu exactament Jodorowsky's Dune, és a dir, el Dune de Jodorowsky. Un documental que explora l'intent d'aquest director xilè, per adaptar i filmar aquesta novel·la d'en Frank Herbert del 65 a mitjans dels anys 70. I Rosa, qui és aquest Jodorowsky? Aquesta pregunta crec que mos has aportat una visió, una explicació del crític de cinema, anem a escoltar-lo, Sergi Cánovas. Alejandro Jodorowsky Polanski és un artista xilè d'origen jueu ucraïnès, nacionalitzat francès el 1980. Entre les seves moltes facetes destaquen la d'escriptor, novel·lista, dramaturg, poeta i assagista, director teatral i de cinema, guionista, actor, manyaga, marionetista, compositor de bandes sonores, escultor, pintor i escenògraf en cinema, historietista, dibuixant, instructor del tarot, psicoterapeuta i sanador psicomàgic. Moltes facetes tenen en Jodorowsky. També podríem parlar de curiositat d'aquesta pel·lícula. Rosa, m'agradaria que mos expliquis altres curiositats que podem trobar en aquest documental. Recordem, no el film d'un, sinó el documental en relació. Exactament. Bé, com heu vist, en Sergi mos ha explicat qui és en Jodorowsky. Ha bastat la primera explicació, vull dir, ja mos podem imaginar el personatge, però escoltau, ara entrarà un tall i veureu una de les coses més sorprenents és que per què va triar Dune per fer aquest documental. He said, I want to produce you anything. What do you want to do? I say, Dune. And he said, yes. Bé, com veus, va decidir fer Dune, però ara escoltarem una altra cosa.
L'obra suposa un acostament al projecte d'adaptar Dune, l'obra cabdal de Frank Herbert. El documental serveix tant com un resum de l'obra del director com la narració de portar endavant aquest mastodòntic projecte. La manera d'acostar-se a aquesta inèdita pel·lícula és present al propi Jodorowsky, que protagonitza i amb aportacions d'uns certs crítics de cinema i membres escrits al projecte. El documental aconsegueix ser una narració amena, molt entretinguda i plena de detalls realment electritzant. L'obra va servir com a influència per a obres posteriors en diversos camps perquè la negativa al projecte va servir per crear obres mestres del còmic europeu com són el Incal, gràcies a la col·laboració de Jodorowsky i Moebius, així com altres cintes de ciència-ficció. Sense l'intent de realitzar Dune, potser no existirien Alien, El vuitè passatger, Blade Runner o tantes altres cintes de ciència-ficció, avui referència al sector. El film va guanyar el Premi del Públic, així com una esmena especial del jurat en el Festival de Sitges de l'any 2013. Ja hem escoltat en Sergi Cànoves, el crític que ens ha portat na Rosa, ens acaba d'explicar què veurem en aquest documental. Rosa, aporta-mos més encara, ens han quedat amb ganes de més. Vos aportaré més. Vos contaré un parell de curiositats que, sense fer un spoiler, està clar. Per exemple, en Jodo, perquè així li diuen, tenia pensat, o sigui, té a Moebius, que és un dibuixant, no sé si el coneixeu, però bé, si no, també us recomano que cerqueu coses perquè és un personatge també bastant interessant. A part de tenir tots script, escena per escena de tota la pel·lícula, en Jodo havia seleccionat ja els actors i qui faria cada personatge. Com, per exemple, en Dalí, en Orson Welles o en Mick Jagger. És curiós que en Dalí, com a geni que era, li va demanar que a una de les escenes hi hagués una girafa cremant-se. O, si no podia ser una girafa, un elefant. Per aconseguir Orson Welles, per exemple, li va prometre que cada dia de rodatge hi seria el xef de restaurant de París que més li agradava. I així, una darrere una altra, vos podria contar infinites curiositats i és que heu de veure aquest documental, sincerament. Clar, no m'estranya que no pogués. Amb el que havia d'aconseguir només pels actors era un projecte faraònic, no? Era un projecte faraònic que, desgraciadament, no va poder ser, però puc dir que, en definitiva, aquest documental transita entre la filosofia i el surrealisme, la imaginació i l'espiritualitat d'Alejandro Jodorowsky. Is to create yourself a soul. For me, movies are an art, more than an industry. And it's a search of the human soul, as painting, as literature, as poetry. Movies are that for me. Com veus, és en Jodo, xerrant en anglès, però el ser xilè, el seu anglès és bastant comprensible. Bé, si sou fanàtic de Dune, de la ciència-ficció, del cinema en general, us recomanem des de l'Octau Art que no deixeu escapar l'oportunitat de veure Dune d'en Jodorowsky, que podreu trobar a YouTube, avui dia, és completament accessible, i mostra la passió d'un director de cinema i que, desgraciadament, fou una fantasia que se va estavellar en la realitat del negoci cinematogràfic. Fins la pròxima setmana. Rosa, moltíssimes gràcies. Ens quedem amb ganes de més de veure aquest documental, de veure Dune. Seguiu escoltant aquesta oberta en festiu. Ara sí que ja són les 12:20 en aquest repàs d'actualitat, repàs també del que ens aporten els nostres col·laboradors. Encara tenim molt més, però seguim amb una mica de música per acompanyar tot el que ens ha explicat na Rosa en relació a Dune i aquest documental que hi amaga molta fantasia per explicar.
I el que en queda molt més encara, el que encara volem escoltar són les reflexions, són les valoracions, és en definitiva la secció que també el públic sempre reclama del nostre col·laborador habitual, Armando Lobo, i el seu Veus sense altaveu. Ándeme yo caliente y descongélense los polos. Ándeme yo caliente y descongélense los polos. Que lo primero es la comodidad, el planeta puede esperar. Que lo primero es la comodidad, el planeta puede esperar. Ándeme yo caliente y descongélense los polos. Ándeme yo caliente y descongélense los polos. Que lo primero es la comodidad, el planeta puede esperar. Que lo primero es la comodidad, el planeta puede esperar. El planeta puede esperar. Que lo primero es la comodidad, el planeta puede esperar. El planeta puede esperar, ens diu molt aquesta primera cançó, on de solar primer Armando Lobo. Armando, què tal? Molt bon dia. Bon dia, com anem? Ja ens havies aportat la teva primera opinió, les teves valoracions en relació a aquesta tertúlia. Armando, sé que aquesta cançó ens ha fet entrar una mica en candeletes, que se diu, però encara tenim una primera reflexió que ens vols aportar, no? Bueno, escoltarem primer en Carlos Taibo. Amén, com ens diu. Amén, com ens diu. Hay personas que se sorprenden de que quienes de siempre hemos defendido las energías limpias y renovables, en estas horas mostremos empeño en rechazar muchos de los parques eólicos en curso. Las razones creo yo que son fáciles de explicar. Esos parques, las más de las veces, alteran gravemente el hábitat natural de espacios muy delicados. Obedecen a los intereses profundamente inmorales de formidables empresas. Nada aportan en términos del desarrollo de las comunidades naturales. Se proponen abastecer de energía a las grandes industrias y a las grandes ciudades. Y en último término, y en fin, creo que ignoran por completo que sería mucho más inteligente reducir nuestros niveles de producción y de consumo y con ello la demanda energética correspondiente. En estas condiciones me temo que lo suyo es que repita renovables sí, pero no así, que nos oigan en Madrid. I doncs sí, renovables sí, però no així. Amb aquest lema, en Carlos Taibo anunciava la manifestació de dia 16 d'octubre silenciada per la majoria de mitjans d'informació, en la que hem volgut posar foco en aquesta secció de les veus sense altaveu. I dia 16 d'octubre, a la capital de Rennes de l'estat espanyol, es congregaren més de 160 associacions i plataformes ciutadanes, baix els sigles de ALIENTE, Alianza de la Seguridad, Alianza de la Energia i el Territori, que congregaren més de 15.000 ànimes demanant el model de transició energètica distribuït i just, la reducció del consum global i sobretot democratitzar l'energia i reduir el seu impacte al medi ambient. Resulta que un pic els grans oligopolis de les empreses energètiques tenen previst una gran part de molins eòlics i grans parts de plaques fotovoltaiques al món rural, fent perdre la gran riquesa paisatgística i una de les coses que dona sentit a la vida del món rural, que són els seus paisatges i entorns naturals, robant així un pic més al món dels més fràgils. First
Una de les altres grans reivindicacions, entre altres, és que els emprenyats, que ja són urbans i sobretot que els facin a bandes on el consum és més necessari, no a bandes on tenen reduït el consum. I no emprar el denominat territoris sacrifici. Divulgadora científica y conferenciante Odil Rodríguez de la Fuente. Recibámosla con un fuerte aplauso. ¡Qué gozada estar aquí viendo a representantes de todas las esquinas de nuestra maravillosa península! A la gente que se moviliza y que viene aquí a decir que no nos mientan, que las renovables, que este plan de llenar España de renovables, que no nos digan que es en nombre de la transición ecológica, que es en nombre de la emergencia climática. No es verdad. Las renovables y la revolución de las energías renovables representan distribución, representan autosuficiencia, representan el acceso a la energía de cada uno de nosotros individualmente, no a seguir centralizando la producción de energía y a seguir comerciando con la energía para mantenernos dominados. No lo podemos permitir. Estamos aquí haciendo honor a lo que tantos niños, hijos de mi padre, de Félix Rodríguez de la Fuente, a tantos niños que quedaron tocados por su mensaje, que se empoderaron con ese mensaje de que todos nos podemos formar, informar y que tenemos voz para decir así. I amb aquestes paraules d'Odil Rodríguez de la Fuente, filla del gran Félix Rodríguez de la Fuente, s'expressava el dia de la manifestació. I és del tot intentar veure com una reivindicació històrica, com era una demanda d'energies renovables i els mateixos que anys enrere les demanaven amb ímpetu, veuen ara com aquest cartutxo els torna en contra. Els mateixos i en forma de discursos de grans negocis o rentabilitat per als mateixos turbocapitalistes de sempre. Per això, recordem el seu lema, renovables sí, però no així. Hay alguien que ha llamado a la nuestra, así como se habla de la cultura de la piedra, de la cultura del bronce o de la edad del bronce, de la cultura del hierro. Hay alguien que ha llamado a nosotros, a esta, a la nuestra, la cultura de la basura, la cultura de los desperdicios. Verdaderamente es muy posible que este poco poético denominador de nuestra era actual haya acertado. No podia ser d'una altra manera. En Félix Rodríguez de la Fuente havien d'acabar aquesta secció. Armando, moltíssimes gràcies. Rosa, també Sixto, comença amb tu, Sixto. És el que està passant ara, no? Avançam a les eòliques, però a quin preu? I si ha de ser així, no? Aquesta invasió que està suposant. Sixto, en què te quedes també del que explicàvem? Jo me quedo sorprès perquè no sabia tot això, no? Un veu els molins i pensa que estem avançant en renovables i després se dona compte de que al final darrere tot sempre estan els mateixos. No, a mi el que me sorprèn, disculpau, és que ni sabia d'aquesta notícia, però no en tenia ni idea. Això li volíem demanar a Armando. Tornant a tu, Armando, també proposant aquesta secció, entenc pel que es mostres que això no circula als mitjans mainstream, per dir-ho d'alguna manera, els mitjans habituals. Tu fins i tot entenc que la manera d'accedir a això és sortint una mica d'aquest establishment, per dir-ho d'alguna manera, no? Sortir dels mitjans tradicionals. Això, desgraciadament, és el triomf d'aquesta secció, de donar veu a els que no tenen alta veu. I bueno, sí, hi ha mitjans d'informació que no de desinformació que dediquen el seu temps a donar veu també a coses que no tenen costum de sortir per mitjans convencionals. Quedàvem apuntats, per tant, del que hem de llegir, del que hem d'aprendre, del que hem d'analitzar fora dels mitjans habituals. Ens queden 3 minuts i mig per acabar el programa d'avui d'aquest Obert en Festiu. Què tal si, companys, companyes, ho acabam amb una mica de música? Esteu d'acord? Sí? Necessitam música. Vinga, necessitam música.
que m'ha costat, encara fa malet mirar-me en el mirall. I de si volíeu música, aquí la tenim, amb la música del Salvatge Co, que estrenen, per cert, un dia nou tema, Cap a la llum, pendents també del seu nou disc, que arribarà d'aquí molt poc. Arribam al punt final, són ja, res, queden un minut per arribar a la 1 del migdia, a la 1 en punt, ens acomiadam fins a la setmana vinent. Gràcies, Armando, gràcies, Rosa, gràcies, Sixto, tornareu la setmana que ve? Sí? Sí, quin remei. Quin remei, eh? La setmana que ve. La setmana que ve vos esperam també els oients, gràcies per tirar endavant aquest programa, gràcies als oients també que els donen suport, els dos oients, el cambrer i en Miquel, del bar. Acabam aquesta oberta en festiu i fins llavors, bon diumenge i bon cap de setmana. Fins demà. I si et cert, demà és demà, demà és ahir, demà és dilluns, i ja t'estim, ja te sé. I ens en sortirem, perquè sempre ho fem, i ens en sortirem. És el que m'aprèn, i ens en sortirem, perquè sempre ho fem i ens en sortirem i no estem tots sols, no estem tots sols, no estem